Podreu trobar tota la música d'aquest vídeo en el nou àlbum de SmackDub. Ei, joves! Ja és aquí el nou disc de SmackDub! Aquests trapelles d'en Joan Casares i l'Oriol Vallès sí que n'han fet una de bona. I a més han comptat amb la presència del gran Jesse Davis. No canvieu de canal si voleu saber-ne...